Propera parada. Passeig Vall d'Aura, Guineueta. Àrea d'intercanvi Guineueta. Plaça Cal Marc, passeig Vall d'Hebron. Passeig Vall d'Hebron, cementiri d'Horta. No, porque he hecho un ratito de guardia ahí.
parada? Passeig Vall d'Hebron, Nou Hebron. Vall d'Hebron, Mundet. Parada. Passeig Vall d'Aura, Guineueta. Àrea d'intercanvi Guineueta. Plaça Cal Marc, Passeig Vall d'Hebron. Thank you.
estació. Tancant portes. Propera parada. Passeig Vall d'Hebron, cementiri d'Horta. Passeig Vall d'Hebron, no l'Hebron. Passeig Vall d'Hebron, Mundet. Àrea d'intercanvi Mundet. Parada. Passeig Vall d'Hebron, Institut d'Educació Secundària Narcís Monturiol.